I en este xan, fa la seva entrada. El sempre, grandíssim. Amb joia i glòria. Vicent Llinares, how are you? Pues no sabria què dir-te, però molt bé, amb molta calor, molt bé. Però és que jo l'anglès me veig justet. Home, jo també t'he dit how are you, però no feia falta que me contestares. Però de llatí sí. Però el meu cervell ho ha intentat. Ara, I find. És igual, no. igual tenen. Com he quedat en el nom de la secció? Mira, Vicent, vaig a no en dir-te. tenim. A mi m'ha agradat el de la setmana passada, però no me'n recordo. Era l'habitació del temps. L'habitació... Espera. L'habitació del temps. Amb Vicent Llinares. Eixe. Ens va agradar, però a mi me sona un poc a l'habitació del miedo. Sí, Jo no, què i que sé. este programa tampoc Pégame és de una la volteta. literatura. Pégame Saps el una que te vull dir, volteta. Vicent? Ui, a que vos envia jo un Si puesto... me digueres el quartet, el quartutxo del temps, bueno, toca, tira. El replanell, el El replanell. replanell. L'escala. El replanell del temps. Anem a una cosa. Què parlem? Avui anem a parlar d'un tema ben actual, a que no sabeu quin és. No. L'Imperi Romà. Un imperio romano del siglo I. ¿A quién no le va a ¿A gustar? quién no le va a gustar? Una basílica del Ai, Imperi ai, Romano l'Imperio del Romano siglo del- I. Ell que ho fa meravella. vindre bé sempre, que te farà efecte que és actualitat Maximus. És Maximus. Mira, actualitat màxima. Avui s'ajunten en la secció diversos temes que encara que no us semble, Sí? estan directament relacionats entre ells. Primer tema, primera qüestió. La setmana passada va ser el solstici d'estiu, Cert que sí. al qual els primers cristians van voler dir-li Sant Joan. Per què? Perquè sí. Per què no? Pues perquè va donar la gana. Per tal d'assimilar d'esta manera la festa pagana del solstici amb el calendari cristià. Això ho fan molt. Eh, Quasi totes les religions han quasi fet totes. això, agafar Clar. festes anteriors i fer-les pròpies. Reflexió, Molt bé. Què? reflexió. Van ser els cristians els que es van adaptar a Roma o va ser Roma la que va absorbir els cristians? Això donaria per a moltes seccions, però ara no. Segona qüestió. Què és? Avui comença el mes de juliol. Sí. Molt rebé. Que du el nom de l'emperador romà més Juliol. famós, Juli Cèsar, de Cert, Juli clar. de juliol, Sí. que mai va ser emperador, n'hi ha que dir-ho, mai va ser emperador, però d'això ja parlarem un altre dia. Ui, molts temes estàs deixant tu per un altre dia. I vaig per a dir-te. últim, són melons que vaig obrint perquè aneu veient les pepites. I per últim, una notícia que apareixia fa poc als mitjans de comunicació, sobretot als online, que els Què? agraden estos titulars que dius Del clickbait. tinc que entrar ahí al Sí. clickbait Exacte. Ai, este. sí. Val? A mi me tenen agarrat el punt. La Terra està ralentint la seva velocitat. Vaja, Oh. jo vaig clicar en seguida a veure què estava passant. Anem frenant i no se donem compte. Resulta que la presa de les tres gorges de Xina ralentisa la velocitat de rotació de la Terra en 0,06 microsegons al dia. Això ho vaig llegir jo al Huffington Post, Però una el cosa. Huffington Post, i a la web Meteorret. Però que no, explica-ho que que ho entenc a la tia. Però, veure. clar, vull dir-te, què és el que se ralentissa? Vull dir-te, veure. qui ralentissa què? A veure, La pressa està ralentissant a la Terra perquè si és Xina, sí. arrebentem la pressa i tots contents. No, que els xinos no crec que els agradarà. La presa de les tres gorges de Xina és la presa més gran del món. Amb una És que concentració... és un detall que no havies Els contat. xinos Vicent. són molt de fer-ho ben tot ben gran. Fins a este moment, que es va inaugurar, la presa més gran era la d'Assuan, en el Nil, en Egipte. Que per Forata, també. Sí, sí. Per a que es feu una idea, la presa d'Assuan crec que fa uns 35-40 quilòmetres de llarg. Sí. Clar, esta és més gran, molt més Més gran. gran, la de La Xina. quantitat d'aigua que acumula és tan bèstia que ha canviat la distribució de les masses del planeta i ha fet que l'eix de rotació ralentís la seva velocitat per aquest canvi en la distribució de les masses. Sèrio? Sí. Els xinos ho Són fan. molt brutacos, xinès els o ho xinos. fan gros Diu, o no no ho ho fan. fan. Fan una El aleteo muralla. d'una Ala. mariposa Ir no pa- era una mariposa. No, ir per Era- allà és tonteria. Si fem una presa, la fem que se cague la Que, terra. que se toque l'eix de la terra de no sé quantos elementos. I tu te preguntaràs, Què? pregunta-teu, Què què és? són 0,6 microsegons? Ni idea. No, Jo t'ho No diré. me cap en el cap. I si no m'entra. Jo t'ho diré. Un microsegon és la milionèsima part d'un segon. És a dir, 0,0000001 segon. Mare meva. Per a que es feu una idea. Va. Una parpelleig dura 300 microsegons. I en un microsegon la llum viatja només, pareix que siga molt, però només viatja 300 metres. Vicent, estic agobiant-me. M'explota el cap. O sigui, aquest és una mesura de temps... Vale. Vale.
Mira, Més ràpid. Mira. més ràpid Més encara. ràpid. En definitiva, és una quantitat de temps imperceptible. Ah. I això pot arribar a ser un mal de cap. Dius, com? Si és imperceptible, per què No pot passa ser? res. Pues sí. Perquè al llarg de la història ens ha demostrat que les quantitats de temps imperceptibles han causat problemes molt greus, tan greus com provocar episodis de fam i crisis demogràfiques i econòmiques. O sigui, Ai, te digo. Sí? que si Sí? jo ara tinc Aguanta, que fam dius tu. no és perquè és hora de berenar. Sinó perquè t'has retrasat 0,06 Ja microsegons. estava notant jo de que... Clar, estan ahí fartón i l'orquestra esperant-te. Exacte. Una acumulació de microsegons d'aixòs. Ojo, cuidado. Atén-me, i què? Bé, comencem pel principi. Anem a juntar tot això en un tema, val? Com us he dit, el principi, on estava el principi? En Roma. En Roma. El Sí, principi senyor. estava en En Roma. Roma. Ahí està. Mira, ahí, sexto maximilium, hoy son máximo décimo meridio. A veure, no comença en l'imperi romà. Ojo, cuidado. No he dit Roma. Roma és Roma. molt més antiga que l'imperi romà. L'imperi romà és només una de les etapes de la història de Roma. Abans de l'imperi van haver uns segles en què Roma era una república i molt abans, segles en què va ser una monarquia. Això què vol dir? Que de xicotet se va fer gran. Que George Lucas se ho va copiar tot per fer Star Wars. Veus tu? Clar. Clar. Sí, està tot inventat. Tot inventat. I ahí anem ara. A l'època monàrquica, concretament a conèixer un personatge que, tot i ser un desconegut, és important en la història, molt important en la història de la humanitat. A veure per què. Li deien Numa Pompilio. Numa Pompilio. Numa Pompilio. No el conec, este, jo. No. I va ser... Jo tampoc. I va ser el segon rei de Este Roma. no ha fet ninguna pel·lícula en Liz Taylor. No, Veus? Pues este no, ni un una còmic, ni ni una res. sèrie d'HBO Però- tampoc. No, vinga. Qui Va era? ser el segon rei de Roma. El segon rei de Roma és legendari, segurament no va existir, i va ser el successor de Ròmul, el fundador de la Sí, ciutat. Ròmul, val? clar. Segons la mitologia romana, estem parlant d'un període que aniria entre el 715 abans de Crist fins al 673, quan va viure este senyor Numa Pompilio. Segons les cròniques romanes, ell va ser el reformador d'un calendari encara més antic que se li atribueix a Ròmul. És a dir, els romans, des de l'inici de la seva civilització, com totes, o com quasi totes, van voler comptar el temps. És que pareix una bobada, però comptar el temps és important per a qualsevol cosa de la vida. I és Se- poder, és poder. Clar, és molt de poder, és molt de poder. Ara veurem, d'això també parlarem. Segons els relats, Numa afegirà al calendari, als calendaris antics, els mesos de Januarius, gener, en honor al déu Jano, i el de Februarius, que feia referència a una festivitat romana molt antiga que es deia Februa i que era un ritual de purificació de l'any, de les collites i tal. Vale. I des de Numa, fixeu-se bé què estem dient, des de Numa fins als nostres dies, els mesos han sigut sempre els mateixos. És increïble. Llevat de dos excepcions que ara veurem, amb els mateixos noms. Mira, Ahí està la importància de Roma. Val? Bé, mira si ha deixat ahí empremtat. un senyor que és legendari. Ell és legendari, el calendari no. Calendaris hi ha per totes les excavacions arqueològiques, s'han trobat calendaris de Numa en molts llocs del planeta, dels dominis romans. Ok. Però ell sembla ser que no va existir. El calendari de Numa seguia el cicle lunar, val? És a dir, tenia 355 dies. 29 dies, 12 hores, 44 minuts i 3 segons és el que dura la lluna des de que és lluna nova fins que torna a ser lluna nova. Val? Això farà que tinga 12 mesos i cada tants anys se li afegisquen un altre mes per a compensar. Lo de què li passa a febrer, vaja, El bàsicament. que li passa a febrer, però així eren 12 mesos més curts i al cap de 3, 4, 5 anys afegien un altre I per a ajustaven. compensar. I arreglat. Per a que es fixeu que això de... Ara que està tan de moda de la corrupció i tot el rotllo este... Eixa moda no passa, i va, pitjor. Aficionats. Els proes eren els romans, que anaven a pagar-li a sums sacerdots per a que afegiren el mes eixe quan a ells els interessava. Per exemple, pues, tu eres un Molt bé. eres un caser i Sí. dius, un any baix curt, fica-li un mes i cobra un mes més de lloguer. Saps? I la veritat és que jo m'era pagat. No te vaig enganyar. Al remat qui mana? El que paga, El que té sempre, diners. en qualsevol Xina. corrupció. Ja està. Això farà el fet que el calendari siga llunar i que estos
estos episodis de corrupció vagin afegint-li mesos i llevant-li conforme els donen a ells la gana, perquè sí, farà que, per exemple, n'hi ha documentats casos en què se van celebrar les festes de la collita Sí? quan el blat encara estava verd. Era, clar, S'havia descompensat s'havia una miqueta. descompensat la cosa. Però són detalls. És que si anem sempre ahí al detallet... La qüestió és que estaven en el mes d'abril, però feia l'oratge de febrer. I això Això passa avui en dia, Això eh? hi havia que arreglar-ho. Això n'hi havia que- Això passa avui en això dia. vos dia jo a Això passa vosaltres, avui en dia. vos dia a vosaltres que el fet de no dur un calendari ben fixat fa que tu pugues pues això, tindre una crisi demogràfica, una crisi d'aliments que fa que la població es muiga. Patisca, sí senyor. I així les coses, arribem a l'1 de gener de l'any 45 abans de Crist. Entrem en força totes les cornetes Sí. d'estes romanes. L'any 45 Què? feia 4 anys que Cèsar, Juli Cèsar, havia tornat de sometre tota la Gàl·lia. Tota la Gàl·lia? Tota no, Ah. tota no. Ahí dalt van quedar una aldea ahí perduda Molt bé. en la que se va aconseguir inventar el còmic més xulo que jo he llegit mai. Són els millors. Són els millors. Els millors, I, a més, m'encanta. jo crec que, Asterix i jo Obelix. no sé, Asterix i Obelix, jo no sé si en les generacions actuals passarà, però en la meva generació molta gent es va... Jo mateixa em vaig aficionar a la història llegint Asterix i Obelix. Perquè estaven locos, els romanos. Estaven A mi locos, me estaven flipava. locos els romans. Exacte. I des de que llegia jo que volia provar el senglar. Esto es una cosa per de mes, sí, Me passava lo Com mateix era- de menut. Com eren aquells banquets senglars. Que se menjava com si fos un pollastre. El home. cuixot, sí senyor. Molt bé. De fet, jo vaig aprovar un examen de llatí de la facultat gràcies a Asterix i Obelix, però això ja ho contaré un altre dia. Un altre dia tremendo, que s'està un altre acumulant ja. tremendo. Total, que Cèsar torna amb les seues legions, les quals no podien entrar en Roma. Estava prohibit que les legions de l'exèrcit de Roma entrara dins de Roma, però ell s'ho va passar pel forro perquè volia afinar-li el bulto al que havia segut, fins feia no res, gendre seu, Pompei el Gran. En apellido, Jo soy Pompei el Gran. Quin Pompei? No el menut, el Gran. El Gran. Per això en el meu poble també. Tu de qui eres? Jo sóc de Manolo, el Gran. El Gran. El Gran. De veres, eh? Pel mateix preu el gran. Que tot i ser gendre Pompei de Cèsar, era molt més major que ell. O sigui, ell és gendre perquè s'havia casat en la filla de Juli Cèsar i tota l'empastra va vindre quan la filla de Juli va morir mentre paria un fill de Pompei, que guarda. va morir tant la filla com el fill. Així és el famós episodi del riu Rubicon. Quan passen les legions, passen el riu Rubicon, que era la frontera entre Gàl·lia i Roma, i Cèsar va creuar el Rubicon i va dir la famosa frase que tot el món sap de Pompei vas a cagar-te damunt. Bueno, ahí va ser quan el secretari de Juli Cèsar li va dir Juli, que això no ho pots dir. Diu, no? Diu, posa-li la sort està decidida, va, alea jacta est. Molt bé. Que segurament ni va dir lo de Ni una una cosa cosa ni ni l'altra, l'altra. i l'únic que es va Això és preocupar literatura, és de no banyar-se el peuell mentre creuava. Veas. La qüestió és que Cèsar i Pompei van començar una guerra civil, ja que sembla que estic anant ment del tema. Jo ja sé que sembla, que no Sí, però jo no estic patint. Jo però estic tranquil. té molta relació. Si Ja ho parlem Després de ho Roma, estic bé. reconduirem. Comença la guerra civil i Juli Cèsar li pega una tunda de por a Pompei en la batalla de Farsàlia. Pim-pam, que el deixa desmaiat. sense dents. Pim-pam. Però no capturarà Pompei. Pompei aconseguirà fugir i fugirà a on? On tenia amics ell, on es pensava que el tenia. Se'n va a Egipte, on comptava rebre el suport del faraó Ptolomeu XIII. Teofilopàtor. Els Ptolomeus no eren els de Cala Cleopatra o no? Sí, este és el germà de Cleopatra, però és germà i marit. Què? No, estos tenien... Ptolomeu XIII estos tenien una Teofilopàtor cosa que- era faraó i marit de Cleopatra VII Filopàtor. I un gorrino de por. Esto es. Valga. Pompei va rebre coses d'Egipte, sí, però no ajuda. Va baixar del vaixell... Ell se'n va anar a Egipte a rebre ajuda, però no va ser va ajuda. rebre, però no Què ajuda. va ser? Va baixar del vaixell i uns sicaris del faraó li van separar el cap del cos. Caram. Davant de la seva... Impedint-li la respiració. de la seva... Anava a dir jo, i això va fer que l'home es morira, pobre, saps? Li van arrencar el cap. Juli Cèsar anirà... O sigui, va anar a pitjor. Sí, El Pompei va ser tocar a baix.
Juli Cèsar arribarà a Egipte. Egipte és important per a Roma per moltes coses, per el blat, per la riquesa, per la posició geoestratègica, però res d'això és la causa real de que Cèsar estiguera a Alexandria més d'un any, allí, Per què va ser? per les maromes de barco. Perquè se va Per quedar la penjat en maroma de Cleo. barco. Se va quedar Va penjat en agarrar la Cleo. maroma de barco i no la mollava per res del món. Ai. Però el que ens interessa saber és Sí. que eixe any 47, entre Maroma i Maroma, Juli Cèsar coneixerà un senyor que li diuen Sosígenes, un matemàtic i científic d'Alexandria que serà fonamental per a una de les reformes més importants de la història que Juli portava en el cap ja feia temps, que era la de reformar el calendari. Home, ja veus? Que dia pareix que me'n vaig. No, Ara no, torna. hem Ja tornat ha tornat ahí. al cap de... El calendari julià que es posarà en marxa, com vos he dit, eixe 1 de gener de l'any 45 abans de Crist. El calendari julià és molt important. Molt És bé. la base del calendari que tenim actualment. El calendari julià establirà que l'any ha de tindre 365 dies distribuïts en els 12 mesos que havia fet Numa. Abril, cerrar. En efecte. Abril, cerrar, de tota la vida. Jo me'n recordo d'aquest programa moltíssim. Ha sigut una de les millors. Abril cerrar. I Sí. com sabien, i els romans ja sabien que d'aixòs 365 dies sobraven 6 hores, Sí. que era una quantitat de temps imperceptible per als habitants de l'època. Nosaltres no percibim 0,06 microsegons, però en aquella època no 6 percibien aquestes 6 hores. 6 hores passaven pam. 6 hores és el 0,25% d'un dia, no? Aleshores, l'any de Juli Cèsar durava 365 dies, 25. Com ho arreglaven? Afegint-li un dia cada 4 anys, el que es diu, diem en valencià, un any de traspàs. Correcte. Que el mes de juliol, que era el mes, que n'hi hagi un mes que es diga juliol és un altre rotllo, vull dir, és una altra història. Es dia Quintilis. El que passa és que després de l'assassinat de Juli Cèsar, el seu hereu, que era August, és molt probable que proposara ficar-li el nom de juliol a eixe mes. Ja, a veure quin més podem llevar i ficar en homenatge al meu Julius. I van llevar el Quintilis i li van ficar Juli. Juli. Molt bé. En canvi, agost sí que és molt probable que fora que Augusto se quería mucho. Era un home modest I com feu jo. una cosa per l'altra. I exacte. M'autohomenatge. I li va proposar al Senat, que el Senat proposara que el Sextilis se diguera Augustus, i aleshores tenim ahí el mes de juliol i el mes d'agost. El que sí que és un fake, que està molt estès a la creença, i és que August va llevar un dia de febrer per a posar-se-lo a ell per a tindre els 2 mesos 31. No és cert. Segons la historiadora Mary Bird, per cert, un llibre fantàstic, l'SPQR, si vos agrada els romans, llegiu-se-lo perquè està molt bé, SPQR, segons Mary Bird, és una casualitat que tinguen 2 mesos 31 dies, una descompensació que trenca el ritme de 30 a 31, i per això es van inventar la història de que havia sigut Augusto el que l'havia posat, però no. Apagar-ho, Pebrereta. Val? Bé. I amb el calendari julià, el tenim ahí, ja sabem com és, 365 dies cada 4 anys, un dia més. Perfecte. Això funciona muy bien. El matemàtic d'Alexandria, un crack, tope. El tio era un Power Ranger de cuidao, El tenim clar. El Power Ranger de color rosa. Espectacular. Ara què fem? I ara arribem a l'any 1578. Què m'estàs dient? A mi aquestes elipsis m'encanten. T'has pegat un bot de cuidao, Però ja és la tercera volta que ho fa. Sí, però se queda igual. L'imperi romà se'n va al 1578. És de veres que també l'ho agraïm, perquè si no, no acabaríem. I què passarà allà? Això dic jo. I per què anem a aquest any i no un Que altre? l'equinoci de primavera tindrà lloc l'11 d'abril. ¿Y? Claro, porque normalment l'equinoci de primavera has d'estar entre el dia 20 i el 21. S'havien fumat 10 dies. 10 dies. Això per què? Per què? Precisament perquè per aquestes quantitats de temps imperceptibles que estem parlant. Perquè resulta que l'any no dura... Havien anat acumulant-se? Clar, resulta que l'any no dura 365 dies i 6 hores. És a dir, no dura 365,25 dies, sinó que dura 365,24-22 dies. És a dir, dura menys. És a dir, 365 dies, 5 hores, 48 minuts i 10 segons. És a dir, més o menys 11 minuts cada any de menys del que es pensava. El problema per al papa
ja no eren ni els solsticis, ni els equinocis, ni que la collita anara bé ni que anara mal, sinó El què? la col·locació de la festa de Pasqua. Ai, perquè això és la festa que se mou. Clar, perquè se mou. Dijous Sant, divendres Sant, Clar, la festa Quaresma... Sí, però com s'estableix la Pasqua? La Pasqua s'estableix de la següent manera. És el primer diumenge després de la primera lluna plena després de l'equinoci de primavera. O sigui, primer n'hi ha que tindre l'equinoci, després la lluna plena i després Pasqua. Aleshores, si l'equinoci se'n ve 10 dies cap arrere, Pasqua no quadra. Claro. No quadra. No quadra. I era un desbarajuste. Que és mal de caps, per l'amor de Déu. Aleshores, això se va establir en un concili que es deia el concili de Nicea, que va ser l'any 325. Ahir van dir que la Pasqua té que ser així, ha de ser així. I l'any era el julià, és a dir, des del 325 fins al 1578 han passat 1.257 anys. Anem a fer càlculs. A veure. A veure, 1.257 anys. Per 11 minuts per any que hem dit, dona un total de 13.827 minuts. Sí. Els dividim entre 60 per atraure les hores, són 230,45 hores. Que les dividim per 24 per atraure els dies i es dona un total de 9,6 dies de diferència. Ahí està la cosa. Ahí està la cosa. 9,6 dies de més, 10 dies per fer-ho redó. No me puedo hacer tots els càlculs i després... Fent les coses de redones, el sobrava o ens faltava, i un mes, una setmana, uns dies. Per això, el papa Gregori XIII... T'he dit una cosa, perdoneu entre parèntesis, però té molt de mèrit que aquestes persones estiguin ahí, vinga a contar, i perquè molt acabant, perquè calculadores no en tenia. I el papa Gregori, perdona... Gregori XIII. Encomanarà als majors experts del tema que calculen i elaboren un nou calendari, perquè el papa dia tingui que ficar la Pasqua bé, perquè això no... La Pasqua és el que importa. N'hi ha que menjar-se bé la mona. No? Si mengen la mona antes de Pasqua, no mola. És un desficat, sí. I aquests experts estan a on? A on? Per lo que parlant de dominar el temps. Estan en la Universitat de Salamanca. Calla! No de Baes, clar. Castella, en aquest moment, és la potència mundial en la qual no es posava mai el sol. Els millors matemàtics, els millors navegants, on estaven? En Castella. I d'on estudiaven? En Salamanca. Ai. Salamanca farà els càlculs i establirà una nova norma per als anys de traspàs. Seran cada 4 anys, excepte els múltiples de 100, que no ho seran. A no ser, i aquesta és l'excepció de l'excepció, que siguen múltiples també de 400, amb la qual cosa sí que ho seran. Fàcil? La leche. No és. Que lío, Maruja. Que lío, Maruja. Calavera otra vez. I també es decidirà canviar les dates del calendari i recuperar aquests 10 dies. Així, el dia 4 d'octubre de 1582 el succeirà el 15 d'octubre de 1582. Es dona el Del cas... 4 al 15. Es dona el cas, este cas és curiós, que el dia 4 de... I si el teu cumple cau el dia 10 d'octubre, dice, ai, no n'hi ha res. Haver estudiat. Pitjor és el que li va passar a Santa Teresa d'Àvila. Pues que es va morir el 4 i la van enterrar el 15. Pobra. Ja feia glòria. Sí, ja ho saps, és que això no està descompensat. És que damunt... El nou calendari no va ser acceptat per tots. Per què? Perquè era un embolic. No, perquè l'havia fet el papa. I els que no eren catòlics. Els protestants, en totes les seves variants, anglicans, luterans, calvinistes, acceptaran el calendari entre el 1700 i el 1750. Acostar. Els ortodoxos encara estem esperant-los. Per això el dia de Reis nostre sol coincidir amb el dia de Nadal d'ells. Un altre embolic. Perquè ara se'n van 13 dies. En 1582, 10 dies. Ara ja se'n van 13. Clar, normal. A este pas, d'ací uns segles, ells estaran celebrant Nadal i nosaltres les fem. Ja està. I per això, per una variació de 0,06 microsegons, la rotació de la Terra pot ser imperceptible per als nostres ulls, però a nivell còsmic, on els anys no es mesuren per milers, sinó per milers de milions, imagineu què pot passar. En 1.000 milions d'anys ens hauríem anat... Un minut? Un minut que és el que queda estava medit. Estava medit. El mago, tu, és que és increïble. Què és? Anava a dir que encara que no n'hi haurà ningú per a contar-ho. Perdona, jo pensé quedar-me, Però aneu espai per si vosaltres el rellotge que sabíeu que és per això. Jo pensé quedar-me, una altra cosa és que me lleven la idea. Espectacular. És molt flipant, això. És molt que m'explota la cabeza, ja t'ho dic. Moltes gràcies! Gràcies, Vicent! La setmana que ve! Anem a escoltar les notícies i llavors si s'aclarim en la numeració. I tornem amb la tercera hora del Quédate amb mi. ¿A quién no le va a gustar? Quédate amb mi en A.Radio.